Bueno, entrem aquí a la solanera aquesta i encarem camí cap al tanatori i cementiri. Ok? Una mica de pujada, però bueno, és per tindre controlat aquesta canalla. Tira, tira. Esquerra, sí. Mira que guapo. Mira vista. Yep. Sí. Per què no havia passat mai? Qui? Tu vas passar amb ta mare per aquí, noi. No farà ni un mes. Sí, noi, sí. Sí, noi, sí. Amén. Aquest està a punt ja de... Sí, sí. No esperin gaire perquè... Hi ha feina aquí, Vindran aquells segadors d'Andalusia, les colles aquelles. Mare meva. Allò sí que és feina dura, Mare meva. Aquí segur que ja ho han preparat per passar els remolcs amb el bat, amb el velat.
Ara vas i lo casques. Val? Ara vas i lo casques. I què? Allò és una central elèctrica, aquella que hi ha a la carretera de Terrassa-Sabadell, a la baixada, després del cementiri. Com que al darrere? Allò és l'hospital. I allà és Torrebonica. Torrebonica. Sí, això diuen. La va comprar l'Ajuntament, em sembla. Ara s'ho volen vendre també, no? Bueno. Volien fer visites, hola. Volien fer visites i tota la història, però veig que no acaben d'arrencar. Allà com, no sé, suposo que per fer-hi visites, però vull dir que això per una residència seria estupendo. Collons i tant. Bueno, si cada vegada hi ha més gent que va a la residència. Vull dir que si vols invertir tens uns quants milions... 100 milions d'euros. Res, 100 més i fots la residència. 250 poses el personal i en 200 més el d'allò, diguéssim, el material que et fa falta. Ja va, gas, quasi 500 milions i, en fi. Què, pesen les cames? No, ja acabó.